Hola, què tal? Bona tarda. L'assassinat aquest dilluns de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco, ha provocat el rebuig unànime de la societat civil. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest migdia de dimarts. Altres institucions, com el Consell Comarcal del Vallès Occidental o l'Ajuntament de Sabadell, també s'han sumat a la convocatòria com a mostra de solidaritat amb la víctima i la seva família. De seguida coneixerem més detalls. Abans, però, donem una ullada d'altres notícies de la jornada d'aquest dia, d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. Comença la setmana de l'ensenyament que dona continuïtat al projecte de l'any passat Apadrinem l'Anella Verda. Les activitats han arrencat amb la conferència La biodiversitat urbana i periurbana a càrrec de Martí Boada. El curs que ve, els alumnes de dos cicles formatius de l'Escola Salesians de Terrassa tindran l'oportunitat de fer formació dual. Podran combinar la formació a l'escola i el treball en una empresa i amb contracte. El Linares Deportivo serà el rival del Terrassa en la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la segona divisió B. L'equip de Jaén només ha perdut 4 partits i tan sols han encaixat 28 gols. La Federació Espanyola de Municipis i Províncies ha convocat aquest a migdia una concentració silenciosa per condemnar l'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco. El minut de silenci s'ha fet per mostrar la solidaritat amb la víctima i el rebuig a la violència. Terrassa també s'hi ha sumat i la Junta de Portaveus de l'Ajuntament ha mostrat el seu condol per l'assassinat d'Isabel Carrasco. L'assassinat aquest dilluns de la presidenta de la Diputació de Lleó, Isabel Carrasco, ha provocat el rebuig unànime de la societat civil. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest dimarts al migdia, en el qual hi han participat tots els grups amb representació municipal per condemnar la violència i en record de la política morta a trets. La violència no porta enlloc, no, la violència no aconsegueix res, no aconsegueix altra cosa que repulsa, no, en el sentit aquest. I malauradament, doncs, en campanya, doncs, la desaparició d'una persona, doncs, dedicada a la política, sigui del partit que sigui, també, doncs, té com un doble colpiment. Qualsevol manifestació que hàgim de fer en contra de la violència amb el sentit de rebuig, nosaltres hi som, ho condemnem. En aquests moments, doncs, estem al costat dels companys del Partit Popular a l'Ajuntament de Terrassa, estem al costat de la família i del que és la institució de la Diputació, doncs, de Castella, de l'any de Lleó, i bueno, rebutjar una vegada més la violència, que no és mai explicable. Les paraules han de ser de condol per la família i amistats, per tots els companys del Partit Popular i de noves generacions del Partit Popular de Lleó, i en segon lloc condemnar amb fermesa aquest brutal assassinat de la nostra companya. Són uns fets terribles, estic consternat, no inexplicables, i que el que sí que és important, doncs, és la reacció, no, tant dels partits polítics. He expressat la nostra repulsa a qualsevol acte de violència, i els temes no es solucionen des de la perspectiva política ni des de la perspectiva més laboral o personal, com sembla, doncs, que podria anar a aquest cas, amb actituds, doncs, de violència, i més amb una actitud extrema de violència, com pot ser aquest cas amb la mort d'aquesta persona. Per tant, reiterar el condol, reiterar la condemna i la nostra solidaritat amb la família i, en aquest cas concret, doncs, amb la formació política que representava. La Policia Nacional ha detingut una mare i una filla com a sospitoses de l'assassinat de Carrasco. Fonts policials apunten que hauria estat la mare l'autora dels trets. La filla havia estat acomiadada de la Diputació de Lleó recentment. Els Mossos d'Esquadra han identificat la dona que presumptament va agredir Pere Navarro, el primer secretari del PSC, a la catedral de Terrassa. Segons apunten diverses informacions periodístiques, la identificació ha avançat des que el bisbat de Terrassa va facilitar als Mossos la llista de les comunions que es van celebrar el passat 27 d'abril, en la mateixa hora que es va produir l'agressió. La presumpta agressora, de mitjana edat i que no és veïna de Terrassa, encara no hauria prestat declaració davant de la policia ni davant dels jutges, segons aquestes mateixes informacions. La
La Fira Modernista de Terrassa atreu cada vegada més visitants de fora. És el balanç que fan els responsables municipals després de la celebració de la 12a edició que es feia aquest passat cap de setmana. La valoració de la fira també ha millorat, ha pujat un 8,22 sobre 10, més d'una dècima respecte al 2013. La Fira Modernista desperta l'interès de desenes de milers de persones i cada vegada més atreu visitants de fora de la ciutat. Els sensors de moviment ubicats a 5 punts han registrat automàticament el pas de persones en franges d'una hora. Les màximes concentracions es van donar dissabte a la tarda. Pel Raval, de 5 a 6 de la tarda van passar gairebé 3.300 i en total el marcador indica entre els dos dies més de 32.200 persones. A la Font Vella, en el mateix paràmetre de temps, més de 26.800 i a la resta de sensors entre 16.000 i 19.000 persones aproximadament. Les visites al patrimoni industrial i modernista també han atret milers de persones. A més, un sondeig fet per l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa, amb prop de 800 qüestionaris omplerts, indica que el 25% venia de fora de Terrassa. L'any passat el percentatge era del 23,6%. La majoria provenia de la resta del Vallès Occidental, del Barcelonès o eren estrangers. La valoració de la fira també ha millorat un 8,22 sobre 10 davant del 8,1 al 2013. Més d'un 82% havien vingut en edicions anteriors. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha fet una valoració molt positiva d'aquestes dades i creu que es confirma que és una bona eina de dinamització econòmica i de divulgació cultural i històrica, i també fa una important funció de promoció exterior de la ciutat. Ballart afirma que el secret de l'èxit és la implicació, l'esforç i la il·lusió que tantes persones, entitats i empreses de la ciutat posen en aquest certamen. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dilluns a la tarda el primer acte de la 18a Setmana de l'Ensenyament, que s'allargarà fins aquest divendres. Apadrinem l'anella verda és el lema d'enguany, seguint el projecte de l'edició del curs passat. Es pretén que l'anella verda de Terrassa sigui un element bàsic de coneixement, de sensibilització, d'educació ambiental i de participació ciutadana. Martí Boada, geògraf, naturalista i doctor en ciències ambientals, ha estat l'encarregat de fer la conferència inaugural de la Setmana de l'Ensenyament. Boada ha parlat de la biodiversitat urbana i periurbana i ha donat orientacions per a la seva defensa i restauració. El següent acte serà aquest dimecres al local de l'Associació de Mestres Alexandre Galí amb un taller didàctic de l'entomòleg Eduard Vives. I canviem de tema, mecanització i equips i instal·lacions elèctriques i automàtiques. Aquests seran els primers cursos de formació dual que s'impartiran a l'Escola Salesians de la nostra ciutat. Els alumnes d'FP d'aquest centre tindran l'opció de fer les pràctiques, en concret el 45% de la seva formació, en una empresa. Alumnes de formació professional de l'Escola Salesians tindran el curs que ve l'oportunitat de combinar la formació a l'escola i el treball en una empresa i amb contracte. És el que s'anomena formació dual. De moment, la formació dual als salesians començarà el curs 2014-2015 pels cicles formatius de mecanització i d'equips i instal·lacions elèctriques i automàtiques. Més endavant, es pot estendre a altres cicles. La patronal SECOT ha organitzat una sessió perquè empreses dels dos sectors coneguin aquesta possibilitat de pràctiques que els facilita l'elecció de persones a qui ja coneixen treballant. La gran novetat d'ara és que, a través d'un contracte o d'una beca salari, que això també es feia en alternança, l'alumne farà un conjunt d'hores, que ja veureu que parlem d'unes 1.000 hores, i dintre d'aquestes hores, algunes d'elles estaran reconegudes acadèmicament. I per tant, entenem que allò que estan aprenent en el treball real de l'empresa, doncs té un reconeixement i per tant alliberarà càrrega lectiva a l'escola. La força d'una tradició manufacturera, més un entorn universitari, més un entorn de transferència de tecnologia a centres tecnològics, més un entorn d'oficis i de formació professional, això sí que són fortaleses. En acabar el primer curs, els alumnes faran fins a 100 hores de pràctiques en una empresa amb cost zero per l'empresari. Però serà el segon curs quan la formació dual agafa un caràcter més pràctic.
Per mitjà d'un contracte, els alumnes treballaran 24 hores a la setmana a l'empresa, els dimarts, dimecres i dijous, a raó de 8 hores cada dia. En total, 1.000 hores per contracte. Els dilluns i els divendres rebran la formació acadèmica els salesians. El nombre d'alumnes que rebran la formació dual dependrà de les empreses que hi participin i del rendiment acadèmic. Acabats els 2 anys, l'alumne haurà rebut un 45% de la formació a l'empresa. Els no escollits faran tot el cicle a l'escola. Barcelona acollirà del 16 al 18 de maig el 5è Congrés Nacional TDA. L'esdeveniment està adreçat tant als infants amb TDA, als familiars d'aquests i a professionals com metges, psicòlegs, psiquiatres, professors, experts en el camp de la justícia o gent del món laboral. Entre altres coses, el Congrés vol donar les eines per a aquelles persones amb TDA, el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, puguin trobar feina en un futur. A més, ofereix tot un conjunt de ponències. Entre les novetats destaca el Congrés Júnior, en el que els infants amb dèficit d'atenció podran aprendre més sobre el tema. Aquest any, la APDA, organitzadora d'aquesta trobada, farà balanç del treball del fins ara sobre aquest trastorn. El que es pretén és fer una mica de resum de d'on venim, on estem i cap on anem. Volem veure què és el que s'ha fet durant tots els anys que des de les associacions hem anat fent xerrades, congressos, ponències, sensibilització a totes les famílies i a totes les institucions. No volem només quedar-nos amb què és el TDA, això ja s'ha fet moltíssim, sinó que volem veure en quin punt estem ara en aquest moment i, sobretot, mirar endavant, que és el que ens vindrà més endavant. Obert un nou establiment comercial dedicat a la venda de roba utilitzada. La iniciativa té un objectiu solidari no només perquè ven roba a un preu econòmic, sinó perquè dona feina a persones a l'atur i que tenen problemes per trobar alguna ocupació. Des de fa uns mesos ha obert una nova botiga de roba de segona mà a Terrassa. Està situada al carrer Pau Marçal, al barri de Plaça Catalunya Escola Industrial. Aquest establiment té, a més, finalitats solidàries perquè el seu objectiu és crear llocs de treball per a persones que es troben en dificultats i vendre roba a preus econòmics. Estil solidari l'ha impulsat la Lluïsa Carreño, una barcelonina establerta a Terrassa, que a través de la ONG Centre Sant Martí i altres col·laboracions desinteressades ha recollit roba usada per la seva botiga. De moment té contractades 2 persones en règim de voluntariat, però la intenció és poder oferir feina a més gent. De moment, esta botiga, lo que hacemos es seleccionar la ropa, lavarla y plancharla, ¿no? Para este trabajo se tienen 2 personas por la mañana que están con contrato de un voluntariado, porque es lo que marca la ley, por si pasa alguna cosa, que tengan este contrato, se le da una pequeña ayuda y hasta ver si funciona y se le puede hacer un contrato de trabajo. Estil Solidari ofereix tot tipus de roba per a totes les edats. L'arrencada de la botiga és complicada perquè aquí encara costa comprar roba de segona mà. Le cuesta sobre todo a la gente de aquí, le cuesta más comprar ropa usada porque no están acostumbrados, cuando en toda Europa se hace, en Inglaterra, en todos los sitios hay grandes tiendas de ropa usada. Aquí cuesta más, lo que pasa es que ahora con la crisis parece que se vayan acostumbrando, pero lo que viene mucho también es gente de fuera. Las situaciones que tienen económicas son precarias y ven la ropa que está muy bien, porque sobre todo ya lo ves que está muy bien, planchada, limpia y todo, y los precios y la facilidad que la pueden apartar. El proper objectiu d'aquesta nova botiga és obrir un taller a la rebotiga per crear més llocs de treball. L'assassinat de la presidenta de la Diputació de Lleó i del Partit Popular a Lleó, Isabel Carrasco, ha fet que la majoria de les formacions polítiques hagin suspès els actes que tenien previst fer en les últimes hores relacionats amb la campanya de les eleccions al Parlament Europeu del 25 de maig. Qui sí n'ha fet ha estat Iniciativa per Catalunya, Verds, Esquerra Unida i Alternativa aquest dilluns a la tarda. Europa a vegades està massa lluny de la gent. Amb aquesta claredat s'ha expressat Toni Barberà, candidat número 7 d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa al Parlament Europeu, en la taula rodona celebrada dilluns al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany, a la Maurina. Sota el títol Parlem d'Europa i emmarcat en la campanya per a les eleccions europees, el debat ha girat entorn a la necessitat urgent de canviar el model europeu. Barberà, crític amb que tot se centri en les polítiques de 2 grans partits, crida a la rebel·lió i a la insurgència per capgirar completament l'Europa actual. Aquesta Europa és una Europa insuportable, ni un minut més. Aquesta Unió Europea ens tonyina, ens maltracta,
austeritza i acabarà amb nosaltres si no acabem nosaltres amb ella. En la mateixa taula, la responsable de Política Internacional d'Esquerra Unida i Alternativa, Mireia Rovira, ha recordat que cal ser conscients que les grans decisions es prenen a Brussel·les i que la seva execució és precisament la responsable de la crisi que paga avui la ciutadania. Nosaltres el que proposem és una nova Unió Europea, una Unió Europea pensada per les persones i feta per les persones, pels interessos de la ciutadania, de la majoria social i de la classe treballadora que som els que avui en dia estem patint aquesta crisi que no hem provocat nosaltres. Resistir l'austeritat, no pagar un deute que creuen il·legítim, recuperar una democràcia en què sigui el poble qui mani i lluitar per una Europa social amb serveis públics com sanitat i educació són altres polítiques defensades per Iniciativa per Catalunya Verds i tractades al debat. Moment ja per la informació esportiva. L'alegria de la classificació del Terrassa pel play-off contrasta pel potencial del rival després del sorteig que s'ha efectuat aquest dilluns. El Terrassa Futbol Club li ha tocat al Linares Deportivo de Jaén. De fet, està al grup 9, l'andalús, és sempre aquest un dels més complicats. El Linares ha acabat en segona posició a la Lliga regular amb 82 punts, 13 més dels que ha sumat l'equip agarenc. Només ha perdut 4 partits en tota la competició i ha estat l'equip que presenta la millor defensa, ja que només ha encaixat 28 gols. El Terrassa, que té el factor camp en contra, començarà jugant a l'Olímpic. Si no hi ha canvis de darrera hora, els dos clubs s'han posat d'acord per jugar el partit a l'hora habitual, el diumenge a les 5 de la tarda. La resta d'aparellaments dels equips catalans que disputaran el play-off d'ascens són els següents: Izarra de Navarra contra el Cornellà, Paterna de València contra la Muntanyesa i l'Europa contra el Multivera Navarrés. Per aquest primer partit contra Linares a l'Estadi Olímpic, diumenge a les 5 de la tarda, la Junta Directiva del Terrassa Futbol Club s'ha reunit aquest dilluns a la nit per acordar el preu de les localitats. Els socis hauran de pagar 5 euros, mentre que les entrades per als qui no ho siguin costaran 10. Si és empresa, si es compren, volem dir, fins dissabte, i 15 euros el mateix diumenge. Les entrades es poden retirar aquesta mateixa tarda a les oficines del club. El Terrassa està en converses amb el Linares per acordar l'horari del partit de tornada, que serà el diumenge 25 de maig. El club agarenc ha sol·licitat que es jugui a les 12 del migdia per així poder facilitar el desplaçament dels socis i aficionats que vulguin acompanyar l'equip a Jaén. El preu de les entrades al municipal de Linarejos per als socis del Terrassa serà de 10 euros. I no deixem el futbol. El centre parroquial Sant Cristòfol va perdre dissabte al camp del Farners per 2-1 en partit corresponent a la jornada número 31 de la Primera Catalana. El conjunt de Toni Arjona va oferir una bona imatge, sobretot durant la primera meitat. Als 12 minuts, Manolo va posar el 0-1 en el marcador, resultat amb el que es va arribar al descans. A la represa, el Farners va capgirar la situació, Almendros va fer l'empat i Da Costa va aconseguir el gol de la victòria quan només quedaven 7 minuts per al final. 3 punts molt importants per als locals que amb aquesta victòria donen un pas molt important per assegurar la categoria. En canvi, el Sant Cristòfol, que recordem és l'últim, suma la seva derrota número 24 a la competició. Diumenge, els agarencs tornen a jugar fora, visitant el camp del quart classificat, que és el Granollers. I del futbol passem a l'aigua. L'altra bona notícia del cap de setmana esportiu, a banda de la del Terrassa Futbol Club, va ser la classificació del Club Natació Terrassa per a la final del play-off a la divisió d'honor masculina de waterpolo. L'equip de Dani Nar va guanyar al Mataró els dos partits de les semifinals disputats a l'àrea olímpica. Ara espera l'Atlètic Barceloneta. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest dimecres a la capital catalana. Després de 4 temporades, el Club Natació Terrassa tornarà a jugar una final de play-off a la divisió d'honor masculina de waterpolo. L'equip de Dani Nart ha aconseguit remuntar l'eliminatòria contra el Mataró, en vèncer el segon i el tercer partit de les semifinals disputats a l'àrea olímpica. Ara tocarà veure's les cares amb el gran dominador del waterpolo estatal, l'Atlètic Barceloneta. Dissabte, el Natació estava obligat a guanyar per forçar el partit de desempat. Els agarencs van oferir una imatge molt diferent a la del primer partit disputat a Mataró. En cap moment els del Maresme es van posar per davant.
Els agarencs van dominar el partit des del principi i van acabar guanyant per 13-8. El tercer i decisiu partit d'aquest diumenge ha començat ben diferent. Els visitants s'han posat amb un 0-2 en contra. Els de Nart han aconseguit equilibrar el marcador, però el Mataró s'ha mostrat molt més encertat en atac i no ha estat fins abans del descans quan el Natació ha aconseguit dur la iniciativa en el marcador amb un penal transformat per Òscar Carrillo, autor de 4 gols en aquest partit. A la represa, un parcial de 3-1, amb 2 gols de Carrillo i un altre de Jordi Pérez, ha estat clau. El Natació ha gaudit d'una renda de 3 gols que ha aconseguit mantenir fins al final. La victòria per 12-8 porta els agarencs a la final. El nostre objectiu era arribar a la final, jugar aquesta final, no? De manifestar-nos clarament com el segon equip de la Lliga. Evidentment, aquesta final contra el Barcelona ja és un clar favorit. És un equip que està superior a nosaltres. Nosaltres el que esperem, bueno, és fer una gran final, aprofitar l'oportunitat que tinguem, jugar amb intensitat, amb encert, i, bueno, i si surten els resultats, pues, aprofitar-los. Però, evidentment, assumim el paper de que no som els favorits. La sèrie contra els mariners arrencarà aquest dimecres a la piscina de Sant Sebastià. I més esports. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba s'ha presentat aquest dilluns al CAR Sant Cugat abans d'afrontar el campionat del món que comença l'últim dissabte de maig a la ciutat holandesa de l'Haia. El capità Santi Freixa ha dit que arribar a una semifinal seria tot un èxit. A l'acte de presentació dels Red Sticks ha assistit tot l'equip i el cos tècnic de la selecció absoluta. El centre d'alt rendiment de Sant Cugat ha estat testimoni de la presentació de la selecció espanyola d'hoquei herba que disputarà el campionat mundial de l'Haia. A l'acte hi han assistit els 23 jugadors, d'entre els quals el seleccionador, Salva Indurain, confeccionarà la plantilla definitiva que participarà a la cita mundialista. L'equip marxarà cap a Holanda il·lusionat, però conscient de les seves possibilitats. ¿Por qué no ser la sorpresa del torneo? Ahora mismo somos los décimos del mundo. Y dar la sorpresa para mí es llegar a semifinales, ¿no? Bueno, ¿por qué no? ¿No? Plantearnos con no el mirar atrás y compararnos con los grandes éxitos de Pekín y todo, sino mirar hacia adelante y sumar al noveno, al octavo, al séptimo. Yo pienso que este grupo tiene calidad. A l'esdeveniment també hi ha estat present el president de la Federació Espanyola d'Hockey, Santiago Deo, que ha anunciat un nou patrocinador per al combinat estatal. Tenemos la presentación de un nuevo sponsor, que es M-Line, que bueno, pues en estos tiempos difíciles, donde además nosotros lo hemos sufrido de una manera palpable y donde lo que teníamos lo hemos perdido por las situaciones que os comentaba hace un rato, generales del país, etcétera, etcétera, pues que alguien más haya conseguido apostar por nosotros, pues desde aquí, para aquí es para agradecerlo, ¿no? L'equip espanyol debutarà al Mundial dissabte 31 de maig contra Anglaterra a partir de 5:45 de la tarda. L'Auditori Municipal de Terrassa ha estat l'escenari aquest diumenge de l'11è Concert Solidari per l'Educació. En l'edició d'enguany ha actuat el Quintet Novalis de Música de Cambra, la jove orquestra de l'Escola Pia de Terrassa, dirigida per Albert Arbeix, i el cor de gospel Bella Kirsavant. El concert ha estat organitzat per la Fundació Educació Solidària de Terrassa. Entre els assistents hi havia Jordi Ballar, l'alcalde de Terrassa. I acabem també amb música. La representació de la Bohème de Puccini ha servit per celebrar el Dia Europeu de l'Òpera al Teatre Auditori de l'Atlàntida de Vic, on gairebé s'han omplert les 800 localitats. Abans de començar la representació, responsables dels Amics de l'Òpera de Sabadell han llegit un manifest en defensa d'aquest gènere musical coincidint amb la commemoració. L'obra, interpretada pel Cor d'Amics de l'Òpera de Sabadell, es representarà també aquest divendres a Sant Cugat del Vallès. Amb aquestes imatges de la Bohème a Vic, tanquem l'edició de les notícies. Poden seguir informats aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal, a la 95.2 Ràdio, i també per internet al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda.